El temporal de pluja i vent que s'ha viscut aquesta setmana a Barcelona ha deixat imatges com aquesta a la platja del Bogatell. Ràfegues de vent de 100 km per hora i onades de fins a 4 metres d'alçada han deixat la seva empremta a la platja, especialment en el nivell de la sorra. Segons Parcs i Jardins, està previst que les platges més afectades es comencin a reomplir amb sorra després de Setmana Santa.